El programa de la gent gran del Prat coordina la creació del pessebre de la plaça de la Vila del Prat, que està fet per més d'una quarantena de persones. De forma voluntària, pensen la temàtica, dissenyen la decoració i fabriquen cadascuna de les peces que després formen part de l'escena del naixement. Lo hacemos con cariño, sobre todo para los niños, para cuando lo ponemos en la plaza, pues los niños lo disfrutan muchísimo. Y bueno, pero aquí lo pasamos muy bien, somos como una familia. Para mí ha sido una gran alegría, porque me he encontrado una familia muy guapa, todos mayores, todos con la misma idea de aportar cualquier al Prat, y para los niños y para los mayores también, porque se pone la plaza del Ayuntamiento, la plaza La Vila, preciosa. Les persones participants tenen l'acompanyament de personal tècnic que assisteix en les tasques de fabricació dels elements del pessebre i assessoren en la presa de decisions. Ara bé, tant el contingut com la temàtica del naixement que s'exposa a la plaça de la Vila està pensat i fet per la gent gran que hi participa. Algunes persones tenen coneixements previs en el món de les manualitats, d'altres, en canvi, ho aprenen en tot el taller. Hacemos todo lo que nos manda la profesora, depende de lo que haga falta, y todas sabemos más o menos hacer cositas. Y todas nos salen estupendamente. No era manita, no. He aprendido aquí y bueno, vine aquí creyendo de que dice, bueno, voy a pasar allí un rato, pero bueno, le cogí cariño y estoy muy contento, muy contento. Des del consistori valoren molt positivament els resultats d'aquesta activitat del programa de la gent gran, que aporta molts beneficis a les persones usuàries i a la ciutadania en general. La valoració que fem és molt positiva i per dos motius en particular. Una, perquè tenim una gent gran supervinculada amb la ciutat, que té ganes de fer coses per ella, que també troba en aquest espai, no?, també una oportunitat també de relació i també d'oci també per part de manualitats i de més i tal. I també per altra banda també doncs, tot allò que la ciutadania pot disfrutar amb aquest pessebre, no?, des de la troballa, del caganer o d'altres jocs que ens van amagant o de guinyos, no?, que ens va posant al rel de en voltant del pessebre, com també aquest moment, no?, de totes les famílies de passar a veure com és el Belén d'enguany, no?, com que cada any va variant també el disseny, doncs clar, cada any és com a veure què ens han preparat la gent gran del Prat que participa en aquest pessebre. La temàtica del pessebre de la gent gran és sempre sorpresa i des de fa més de 20 anys és el secret millor guardat del Prat. Cap al dia 15 de desembre es descobrirà la temàtica i tots els secrets que amaga.